Les espases, els escuts i els falcons han traslladat Viladecans a l'edat mitjana durant tot el cap de setmana. La xarxa comercial ha organitzat un any més la Fira Medieval amb el suport de l'Ajuntament. En aquesta edició ha crescut el nombre de parades i fins i tot n'hi ha que s'han quedat fora. Les parades dels altres anys que venen de fora han crescut fins al número d'unes 130-140 parades i els artesans de Viladecans han pujat també dues parades més que l'any passat i s'ha notat una tendència de voluntat dels artesans a vindre en aquesta fira que va pujant de categoria i han hagut de deixar més de 40 paradistes fora. Ja és el vuitè any que organitzem aquesta fira o que organitza aquesta fira amb els botiguers de la ciutat i la veritat és que tant a nivell d'artesans, per exemple, aquest any tenim molts més, també parades de botigues de Viladecans i jo espero que també a nivell de ciutadà i de gent també hi hagi una gran resposta, com és segur que hi haurà. La Fira Medieval serveix, a més, per donar el tret de sortida al Nadal a la ciutat. De fet, l'inici del mercat ha coincidit amb l'encesa dels llums. Enguany, la Fira també incorpora una gran novetat, una aplicació per al mòbil. Com a novetat, el tema de l'aplicació de mòbils, la web nova que relata totes les fotografies que van passant, tot el que es publica a les xarxes socials i és adaptable a tots els dispositius, tauletes, mòbils i ordinadors. Durant tot el cap de setmana s'han programat nombroses activitats per a tots els públics. Es poden consultar a mercatmedieval.cat.